La història de Xixona al balcó, capítol 7. La romanització de les nostres terres. L'arribada de la cultura romana va suposar un canvi en el tipus d'assentaments. Els poblats en altura que es dedicaven a controlar un terreny ja no calien i la població es va traslladar a zones planes per a dedicar-se a l'agricultura. Què va passar en els habitants de Santa Bàrbara? La veritat és que no ho sabem. Per una banda, poden haver-se'n anat a un altre poblat en zona plana del que no han trobat cap de reste, o el més fàcil és que emigraren a Luquenton, la gran ciutat romana. Però ens queda algo de la cultura romana a Xixona? La veritat és que sí. El nom de Xixona, segons els lingüístics, ve del llatí saxum, que significa penya, i per una altra banda, en les escales del mort traïdor es va trobar una xicoteta inscripció romana feta en caliza d'uns 14 centímetres d'ample per 25 de llarga i que té part del nom d'una dona romana. Podem dir que la inscripció significa a Emília i està datada en el segle I després de Crist. El problema és que no sabem d'on ve aquesta inscripció, d'on es trobaria aquesta làpida funerària. I ja saps, queda't a casa. Esta guerra la guanyem entre tots.